Mira que n'hi ha de tipus de pluja, Plovisqueig, plogim, tempesta, aiguat... I jo aquí, mirant l'embadalida com si fos la primera vegada. Per cert, sabies que la paraula pluja és un hiperònim? I que, en canvi, tempesta o aiguat són hipònims? Avui t'explico com aquestes paraules ens ajuden a parlar de manera més precisa o més general, segons el moment. No pateixis, sembla complicat, però és més fàcil del que et penses. Ui! Quan diem hiperònim, ens referim a una paraula general que engloba altres paraules més específiques. Mira, fruita és l'hiperònim, però poma o mandarina en són els hipònims. Els hiperònims són útils quan no volem concretar massa o volem ser inclusius. Per exemple, si diem persona, no especifiquem gènere ni edat. És un terme ampli, general, on tothom hi cap. Però compte, un hiperònim també pot ser hipònim d'un altre. M'explico. Transport terrestre, per exemple, és un hipònim de transport, però alhora és hiperònim de cotxe, bici o moto. És com una matrioshka de paraules. Els hipònims són les paraules més específiques dins d'un grup. Són les que ens ajuden a afinar el significat i a parlar amb més precisió. Vaja, si en una notícia llegim un animal va causar un accident, pot ser qualsevol cosa, veritat? Però si diu un tigre de Bengala va causar un accident, la cosa canvia, oi? Bàsicament, quan volem concretar, fem servir hipònims. Però si n'abusem, el text pot sonar repetitiu o massa carregat. A vegades cal generalitzar una mica per respirar. Si t'hi fixes, els diccionaris utilitzen constantment hiperònims i hipònims per definir. Mira, tigre, mamífer carnívor de la família dels fèlids. Aquí, mamífer és un hiperònim. De fet, també els trobem en textos literaris o acadèmics. En un conte, un autor pot triar un hiperònim per evitar repetir paraules, mentre que en un article científic farà servir hipònims per ser més precís. És una mena d'equilibri entre ser clar i ser concret, i dominar-lo és tot un art. En resum, els hiperònims expressen conceptes generals. Els hipònims designen elements específics dins d'un mateix grup. Una paraula pot ser hiperònima i hipònima alhora, segons el context. Saber quan usar-los ens ajuda a parlar amb precisió i claredat. Mira, ara sembla que només fa xim-xim. Potser ha canviat el temps, o potser només han canviat les meves ganes de sortir de casa. Ens veiem al proper capítol. Adeu, adeu! Què és un hipònim? Una paraula que forma part d'un grup de significat més ampli? Una paraula amb diversos significats? Una paraula que expressa el contrari d'una altra? Una paraula que forma part d'un grup de significat més ampli? Quina d'aquestes afirmacions és correcta? Els hipònims mai poden fer d'hiperònims. Poma és un hiperònim de fruita. Fruita és un hiperònim de poma i plàtan. Fruita és un hiperònim de poma i plàtan. Quan convé evitar l'ús excessiu d'hipònims? Quan volem concretar molt una informació tècnica? Quan volem que el text sigui més precís i detallat? Quan pot fer que el text soni repetitiu o massa carregat? Quan pot fer que el text soni repetitiu o massa carregat?